També ens ho seguim passant bé perquè avui rebem a la Marta Vinya i la Núria Florença per parlar de l'estrena als cinemes de l'òpera prima de la Marta, La memòria de les papallones. I, si us sembla, el que podem començar fent, bon dia i benvingudes i gràcies per acompanyar-nos, per venir a presentar aquesta pel·lícula. Veiem un petit fragment del tràiler per fer un tastet abans de començar la conversa. Som-hi. Annie, es diu Annie. Deu estar cansada. Ja saps que li costa molt dormir. Que no vol estar amb nosaltres. Ja sé que estàs trista. Ja veuràs com te trobarà una família nova. A mi també m'ha passat el mateix, ja estic aquí amb tu, cabra. Marta, és la teva òpera prima, avui s'estrena. Com estàs? Quines emocions deus sentir, no? La veritat que bastants nervis. O sigui, al final hi ha molt esforç darrere de la pel·lícula, no? Hi ha molta gent que nosaltres al final estem representant una petita part i molt emocionades, la veritat. Si haguéssim de resumir aquesta pel·lícula, explicar-la a la nostra audiència, que encara no l'hem vist, què explica la pel·lícula? És un viatge reflexiu entre una mare i una filla que parteixen d'una mateixa realitat i a través de les estacions de l'any, del pas del temps, concebeixen juntes el concepte de família. I a partir d'aquí es va desenvolupant tota aquesta relació entre la mare i la filla. El tema de l'adopció també és un tema important. Com s'ha abordat? Realment vaig partir de la història del meu pare, em vaig inspirar en ell, ell és adoptat, i tenia com molta necessitat d'homenatjar els meus avis i a ell, a la seva vida, i aquest va ser el punt de partida. Però sí que és veritat que a mesura que anava escrivint i anàvem rodant la pel·lícula, em vaig adonar que realment estava parlant sobre mi, perquè al final parlo de la vida, parlo d'emocions, parlo de tristesa, de soledat, de superació, d'alliberament, i parlo de coses que tothom podem entendre. Llavors em vaig veure identificada allà i vaig dir, ostres, el punt de partida no va ser el meu pare, però realment m'hi veig reflectida a mi a dia d'avui. Núria, com has viscut la pel·lícula? Com et va arribar el projecte? Què et va seduir d'aquesta història? Doncs des del principi, perquè em sembla un guió molt poètic i molt honest, que parla d'una realitat que és en aquest cas del pare de la Marta, que també em va explicar una mica d'on partia, però que alhora, com diu la Marta, al final parla de dolors, de trànsit, de canvis, i una mica això m'atravessa perquè com a persona també ho visc. Llavors la Marta va veure el meu material i em va contactar, vaig llegir una part del guió perquè vam treballar durant 4 estacions d'un any i llavors anàvem construint una mica la pel·li com ella l'anava fent com a poc, però la història d'entrada em va semblar molt bonica i també poder-la explicar i explicar aquesta realitat que existeix i que se'n parla poc. La de l'adopció? Sí. Sí, durant una època potser se'n va parlar més. Per què hi ha aquests silencis al voltant d'aquesta qüestió? Jo crec que al final moltes històries, també la vida del meu pare, jo me vaig inspirar com als anys 60 i a vegades s'ha viscut una mica com un tema tabú, I jo crec que la meva necessitat era traslladar que al final hi ha amor en tot aquest tràmit, que és el mateix, que al final no tens per què ser de sang, per ser família, per construir aquest amor, per viure, per experimentar, i al final aquesta va ser la necessitat. Jo crec que a vegades hi ha silencis per por, i jo volia trencar amb aquesta por i construir-ho amb amor. Deies la història del teu pare. Com va ser la història del teu pare? Què li va passar al teu pare? Ell el van adoptar, ell va néixer a Zamora i el van adoptar quan era molt petitet. Quina edat? Crec que tenia 6 mesos, o sigui, va tenir la gran sort. I després el van adoptar a la Terra Alta, a un petit poble que es diu Bot, i des d'allà, des de ben petit. O sigui, ell al final sempre, des de ben petit, ha nascut al poble i ha crescut amb els meus avis. I ho vas saber? Li van explicar? Com va ser el procés? Realment, amb això que comentaves, va ser una mica tabú. Ell se'n va enterar quan era una mica més gran, perquè existia en aquella època més pors de transmetre tot això, de sentir-te enganyat, potser de no sentir-te part de casa, d'aquesta realitat. Però realment, com li van traslladar des d'un amor absolut, va entendre i no li va caldre cap explicació perquè els seus pares eren els meus avis. I quan li expliquen quina edat tenia ell? Ell crec que tenia 10 o 11 anys. I ho va entendre? Sí,
No, ho dic perquè moltes vegades els temes de les adopcions en els pobles, la gent potser ho saben, i a vegades és com la gent ho sabia i ell ho ignorava. No sé si això també li va passar amb ell. Sí, això va passar. També va O sigui, el voltant ho sabia, al final ella era potser de les úniques persones que no ho sabia, però és el que et comento, al final hi havia tant amor en aquella casa que no es va sentir estrany. Explica'ns el teu personatge, com l'has interpretat. Doncs la Maria és una dona molt forta, ha hagut de passar també per un procés personal difícil. També és una pel·lícula que està situada en el camp i també el fet d'on passe afegeix aquesta capa extra de duresa, no? Perquè la situació no és fàcil, han de treballar molt, que en aquest sentit també la Marta s'ha inspirat amb el que treballaven els teus avis a casa, vull dir que és una reproducció també, fent pilotes, ella coseix molt, no? Llavors, és una dona que porta molt la processó per dins, no? Llavors, és una persona molt continguda que intenta no fer-se mai la víctima, no? I intenta sobreposar-se al que va passant, no? El que passa és que s'ha d'enfrontar a una situació concreta que se li fa difícil. I llavors la construcció és sempre parlant amb la Marta, quina era la seva mirada i després estar molt present en l'ara i aquí, que en dic jo, viure el que està sentint el personatge i si tens la sort de treballar amb un company, doncs el que està passant amb el company i si no, doncs individualment. I veiem les nenes, com ha estat també gravar amb les nenes, que també són protagonistes. Molt especial, la veritat. Amb elles va ser més un treball com un joc. El que buscàvem a pantalla era transmetre aquesta innocència, no perdre-la, i realment amb la Núria i l'Ivan van fer un gran treball en escena. Elles no sabien ben bé què anava a passar allà, entraven, jugàvem una mica, els explicàvem, doncs mira, ara passarà això, i deixàvem una mica també fluir com la interpretació. Clar, perquè aquesta pel·li es grava el 2018, no s'estrena fins ara, han passat molts anys, i deies, s'ha anat rodant a poc. Normalment els actors ens diuen que van anar a gravar tan ràpid, en poc temps. Què ha passat aquí? Per què tant de temps? Vam rodar durant un any, amb les diferents estacions de l'any. Sí que és veritat que és un món difícil, el món del cinema, llavors jo tenia com l'objectiu de fer la pel·lícula, la vaig gravar i això es va quedar així. Va ser l'any passat i entre aquest any que en van aparèixer productors i l'hem pogut acabar. Per això és una pel·lícula que s'estrena ara. I que s'estrena ara. Doncs escolta, tenim moltes ganes de veure La memòria de les papallones amb la Marta Vinya i la Núria Florença, que avui ens han acompanyat. Gràcies, molts èxits, que vagi molt i molt bé. Gràcies. Nosaltres ens en anem ara.